Avui ha començat a la Fontana d'Or la novena edició del Girona Seminar, un congrés de química que té per objectiu agrupar els millors científics, donant peu a la que va ser una reunió internacional de referència en el camp de la química teòrica i computacional. Més d'un centenar de científics d'arreu del món estan aquests dies a Girona en el que ja és la novena edició del Girona Seminar, una trobada que organitza l'Institut de Química Computacional de la Universitat de Girona i que avui ha començat. El seminari biennal aquest any es centra en la teoria funcional de la densitat, portant-nos els millors experts en aquest camp per parlar-nos de tal metodologia que permetrà grans avenços a la ciència. Entre els ponents destaquen personalitats com Axel Beke, Evert Jan Virens o Gustavo Escuseria. I aquest any l'hem dedicat a una teoria que s'anomena teoria del funcional de la densitat i que el que ens permet a la gent que fa estudis de química teòrica és ajudar, per exemple, a millorar les reaccions químiques, que siguin més netes, que facin menys residus, o bé també ens ajuda a dissenyar nous fàrmacs contra diferents malalties. Amb aquest seminari es presenta l'oportunitat a joves científics al nostre entorn endinssar-se en aquest món i trobar-se amb les personalitats més importants, alhora que els interessats d'arreu del món també aprofiten per conèixer la ciutat de Girona i les rodalies. El que fa que tinguis un cert respecte quan hagis d'exposar la teva recerca, perquè saps que hi ha gent que en sap molt, però això de fet és un estímul afegit, no? Perquè saps que els teus comentaris et poden ajudar, no? a mejorar el teu treball. Que se reúnen este año para celebrar el 70 cumpleaños del profesor Ramón Carbó Dorca. La temática de la conferencia en este caso gira en torno a asuntos particulares de la química teórica, la teoría los funcionales de la densidad, las matrices de densidad y la densidad electrónica. El Girona Seminar s'ha iniciat avui i durarà fins aquest dijous dia 8. Les conferències tindran lloc a la Fontana d'Or, al Centre Cultural de Caixa Girona. Anem amb més coses. El Bisbat de Girona